El diputat Joan Coscubiela té la paraula. Moltes gràcies, senyora presidenta. Bé, és obligació per part nostra, com a grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot, que hem estat favorables des del primer moment a la configuració, a la constitució d'aquesta comissió d'estudi de procés constituent, deixar clares algunes coses. En primer lloc, li demanaríem a la portaveu del Partit Popular que deixi de parlar en nom del 52%. Almenys, si vol parlar en nom del que representa, mai del 52%. En segon lloc, dir-los que en una democràcia mai s'hauria de prohibir el dret a decidir, però sobretot és inconcebible que es pretengui negar el dret a debatre, a pensar, a reflexionar, a trobar-se i a intentar acordar, i si no, a discrepar. En termes amables, sí, perquè la vida demostra que la política és l'equilibri intel·ligent entre conflicte i acord, i això és el que alguns pretenem amb aquesta comissió. I en tercer àmbit, jo no puc entendre com la senyora diputada representant del Partit Popular desprèn de la constitució d'aquesta comissió, dels seus àmbits i de les paraules de la presidenta tota la quantitat de prejudicis que vostè avui ha advertit aquí. S'ha posat la bena abans de la pedrada, que no més no vindrà, almenys per part nostra. Volem parlar amb tothom, però jutjar el resultat final de les conclusions d'aquesta comissió és negar la pròpia existència de la democràcia i el debat lliure amb aquesta comissió. De la descripció succinta dels àmbits de debat d'aquesta comissió constituent i de les paraules de la presidenta, cap manera justifica les seves paraules de declaració de bel·ligerància en una comissió que, insisteixo, per part nostra és fonamentalment una comissió que pretén abordar una realitat que no es pot negar. Tenim un ampli sector de la societat que està profundament convençut que està més que esgotat el sistema econòmic, socioeconòmic, polític, d'ordenació territorial de la transició espanyola. Esgotat. La prova que està esgotat ho vam veure aquest dimarts a València. I per tant, des d'aquest punt de vista, crec que és absolutament legítim que ens posem a treballar tots plegats amb tranquil·litat, en pau, en concòrdia, des de la firmesa de les posicions de cadascú, però sense buscar més tensions que les que de manera natural es desprenguin del debat d'idees. Crec que tots ens faríem el favor de fer-ho així. Moltes gràcies. Té la paraula.